la taula de pesca esportiva del Delta de l'Ebre. Aquest ens ha de facilitar l'activitat als pescadors, ja que en pocs quilòmetres es troben aigües interiors, marines i continentals amb normatives diferents. Aquesta notícia de portada d'avui divendres, dia 30 de setembre. Però també els expliquem que Ulldecona recupera la normalitat en el subministrament d'aigua potable després de gairebé 2 mesos. Els índexs de nitrats ja són els permesos i la població ja pot tornar a consumir aigua de l'aixeta. El Museu de Tortosa comptarà amb una nova sala dedicada als autors locals. Aquesta ampliació coincideix en la celebració dels 10 anys de l'equipament, en què també s'han programat un seguit d'activitats. I al temps dels esports, es parlarem de que el Centre d'Esports Tortosa comptarà amb 6 equips federats aquesta temporada. Aquest divendres s'ha constituït la taula de pesca esportiva del Delta de l'Ebre. El govern català dona així resposta a les demandes dels pescadors per acabar amb les dificultats de la pesca en aquest espai on conflueixen normatives diferents. Els pescadors del Delta ja estan constituïts sota el paraigua de la taula de pesca esportiva del Delta de l'Ebre. L'objectiu d'aquest ens és treballar i abordar conjuntament solucions per simplificar els requisits que es demanen als pescadors de la zona i facilitar l'activitat. Una zona on conflueixen regulacions d'aigües interiors, marines i continentals separades en pocs quilòmetres. Anna Sanitges és la directora general d'Ecosistemes Forestals i Gestió del Medi. Tenim la voluntat de crear aquesta taula esportiva del Delta justament per harmonitzar les diferents normatives que trobem tant a aigües interiors, marítimes interiors, com en aigües continentals al riu. No? Ara, el que comentava el director de Serveis Territorials, doncs hi ha normatives diferents i la voluntat és harmonitzar aquesta normativa amb la voluntat, d'una banda, de respondre a les necessitats i a les demandes dels pescadors del territori i, d'altra, de garantir els valors naturals i ambientals del Delta. Jesús Gómez, director territorial d'Agricultura a l'Ebre, ha destacat que la pesca esportiva és una activitat econòmica de primer ordre al territori. Però és veritat que també tenim una activitat econòmica molt important de charters que porten de tota Europa. Se reconeix el Delta com una de les millors zones de pesca esportiva de la Mediterrània i per tant té este reconeixement i ens demanen facilitar aquesta activitat. Nosaltres entenem que això forma part també de l'estratègia marítima de Catalunya, per tant és una activitat també a desenvolupar i en aquest sentit ells utilitzen també el tram final del riu com una zona de pesca que ells no diferencien entre mar i interior. De fet, moltes vegades quan hi ha mala mar dona moltes possibilitats i això també els enmarca en una alta possibilitat de rebre gent fora de temporada, que també és una de les coses que també volem. Un representant de la taula de pesca esportiva del Delta de l'Ebre formarà part de la Comissió de Pesca Continental de Catalunya. Per 7è any consecutiu, les Terres de l'Ebre han estat incloses dintre de les 100 millors destinacions sostenibles que atorga l'associació internacional Global Green Destinations. La Diputació de Tarragona ha estat present durant el Congrés, on s'ha donat a conèixer el llistat d'enguany i ha aprofitat per presentar el projecte d'ampliació de la Via Verda de la Vall de Zafar. Bones notícies a Ulldecona i és que ha recuperat la normalitat en el subministrament d'aigua potable i aquesta torna a ser apta per al consum de boca. La setmana passada es va procedir a la instal·lació d'una planta d'osmosi invertida per filtrar l'excés de nitrats que es van detectar ja a principis del mes d'agost. Durant els darrers dies s'han fet les analítiques pertinents per tal de comprovar que la xifra està per sota dels 50 mg per litre, que és la que marca la normativa vigent. Després de comprovar que es troba en 41 mg per litre, el consistori ha comunicat a Salut i posteriorment a la població aquesta xifra. Recordem que el Montsià és una comarca amb molta concentració de nitrats al sòl pels usos agrícoles i ramaders. En els darrers mesos, l'increment del consum i també la sequera han provocat un augment dels nivells de contaminació de l'aqüífer. Després de quasi 2 mesos en una situació d'emergència, esta setmana hem recuperat ja la normalitat en el subministrament d'aigua potable a Ulldecona. Després que a principis del mes d'agost se detectés una alta concentració de nitrats, vam establir que una de les solucions possibles i més ràpides era la instal·lació d'una planta d'osmosis que es va ubicar la setmana passada mateix al punt de captació i on tenim els depòsits des d'on subministrem a Ulldecona. I ara, una vegada fetes totes les analítiques, surten tots els paràmetres correctes i, per tant,
tant, com dia, hem recuperat aquesta normalitat en el subministrament d'aigua de boca que ja es pot consumir sense cap tipus de problema al nucli d'Ulldecona. A partir d'ara ens tocarà, evidentment, treballar en les mesures més a llarg i a llarg termini per tal de trobar la solució definitiva en aquesta problemàtica que continua vigent arreu del nostre territori. La ponència ambiental ha determinat que el projecte de compostos de l'Ebre per fer una planta de compostatge a Santa Bàrbara s'ha de sotmetre a una avaluació ambiental ordinària i no simplificada. L'organisme demana a l'empresa que l'informe inclogui alternatives, inclosa la renúncia al projecte, un estudi d'olors o mesures per no afectar les aigües subterrànies, entre d'altres. L'entitat veïnal de Santa Bàrbara, AMB-SABA, apunta que el procediment alenteix i encareix el projecte i aposten per aprofitar aquesta demora per debatre sobre el model industrial que ha de tenir l'interior de la comarca del Montsià. Més qüestions. La plataforma per un nou hospital portarà al Parlament de Catalunya més de 22.000 signatures a favor d'aquest nou centre sanitari. L'entitat també reclamarà incloure els pressupostos una partida per iniciar els tràmits per construir el nou hospital. La plataforma per un nou hospital de les Terres de l'Ebre anirà durant la segona quinzena d'octubre al Parlament per portar-hi les més de 22.000 signatures que ha recollit. A més, també volen el compromís dels partits per incloure els pressupostos del 2023, una partida de 500.000 euros que permeti iniciar els tràmits dels projectes per construir el nou hospital. Els nostres tècnics ens han dit que és necessari que hi hagi una partida pressupostària a toc, que es diu, és a dir, per un tema concret com és la construcció del nou hospital de les Terres de l'Ebre. Per a començar els tràmits, és a dir, per fer els estudis d'impacte, per fer el concurs, etc, etc, perquè això sigui creïble i més enllà de la bona voluntat, com hem insinuat fa un moment, si no hi ha diners, tot el que més són bones paraules, ells fixen una quantitat que és mínima, és de 500.000 euros. Encara que l'hospital no tinguéssim els terrenys, els nostres tècnics ens diuen, encara que no tinguem els terrenys, com va passar el 2006, sí que des de la Delegació de Salut de les Terres de l'Ebre poden encomanar i poden fer ja el pla director i el pla funcional per anar avançant. De moment no sabem absolutament res. L'alcalde de l'Aldea, Xavier Royo, ha confirmat els avenços en el projecte del ramal ferroviari del polígon Catalunya Sud, que ha demanat la multinacional Kronospan. Un ramal ferroviari que es complementaria amb l'estació de mercaderies que l'Aldea i la resta del territori reivindiquen des de fa dècades. El projecte s'ha desbloquejat per l'arribada de Kronospan i Floret, però també per les ampliacions de Jabil i altres empreses de l'Aldea, així com per les obres del corredor del Mediterrani. Aquí ja s'estan fent diversos estudis. S'estan fent diversos estudis, una ho està fent encomanat per Estimalsa, que és un estudi de viabilitat, on ara estan copsant a través de les empreses del territori, a través de la Càmera de Comerç, en aquest cas l'Ajuntament ja va ser els primers que es van vindre a entrevistar-nos, les necessitats que poden hi haure perquè ells a veure si poden, si resulta ser viable l'estació de mercaderies aquí a Terres de l'Ebre i a l'Aldea, i si és viable, a més, s'estan fent altres estudis de que, si és viable, quin tipus de plataforma pot arribar a venir. Perquè sabeu que depèn de la demanda que pugui haure o no, depèn del corredor mediterrani o no, pot anar una sèrie de plataformes d'una manera o de l'altra. I tot això s'està treballant. Almenys puc dir que hem avançat un esglaó o dos o tres més del que fa 20 anys que estàvem aturats. De la mateixa manera, Royo ha dit que l'estació intermodal que la Generalitat està planificant al costat de l'estació de trens de l'Aldea és compatible amb el projecte de l'Ajuntament de construir una estació d'autobusos. S'ubicaria a l'esplanada de la sortida de l'AP7, on ara s'estan fent els transbordaments sense cap comoditat per als usuaris. I això és el que defensem sí o sí l'Ajuntament de l'Aldea, i ho defensem independentment de l'estació intermodal, perquè sabem que per part de territori són dues coses complementàries, són dues coses que es poden complementar i no per nosaltres tirar endavant aquesta estació d'autobusos vol dir que es paral·lesa a l'altra, per a res. Almenys nosaltres el que fem en aquesta acció és dignificar a la gent que agafa els busos habitualment que tingui uns bons serveis.
I també sobre mobilitat. Viure en Bici, l'entitat que treballa per un model de ciutat sostenible, ha denunciat que la nova rotonda de la C12 a Jesús no és accessible per a bicicletes. La plataforma lamenta que un cop més no s'ha apostat per una mobilitat sostenible, ja que no s'ha deixat un pas adequat per als ciclistes. Tot i que hi ha un pas de vianants semaforitzat, critiquen que el pas per bicis no està marcat i recorden que no poden circular per la vorera. Jordi Valero, un dels membres de Viure en Bici, ha dit que, tot i que l'administració catalana compta amb diversos plans de mobilitat sostenible, no el reflecteix quan projecta obres. Estem veient amb preocupació que s'estan executant obres i redactant projectes de xarxa viària del nostre territori que no estan incorporant elements per a promoure la mobilitat sostenible i especialment en bicicleta. És la mateixa administració catalana la que impulsa la mesa de la bicicleta o l'estratègia catalana de la bicicleta amb objectius de planificar i impulsar l'ús de la bicicleta com a mode de transport actiu sostenible, o el mateix Pla de Seguretat Viària 2021-2023, amb un eix d'actuació que titulen Repensar l'espai públic cap a una mobilitat més segura i sostenible. És per això que no entenem com, per una banda, es promouen i es publiciten aquests plans i projectes, i després, a l'hora de la veritat, és la mateixa administració la que no ho compleix i no els aplica als seus projectes. La cosmètica natural té cada cop més presència al mercat i està més ben valorada. Un exemple d'això és Espai Aruna, l'empresa de cosmètica bio de les Terres de l'Ebre. I és que aquest projecte ha guanyat una de les beques de l'empresa Argal, que premia les iniciatives que estimen el que fan. L'Espai Aruna, empresa de cosmètica natural situada a Deltebre, està d'enhorabona. Entre més de 10.000 projectes ha guanyat una de les beques Argal. Aquesta empresa càrnica premia amb aquesta iniciativa projectes emprenedors d'àmbits com l'art, la música, la medicina o la sostenibilitat. Marian Drago, creadora d'Espai Aruna, ha celebrat aquest reconeixement. És un projecte molt important que s'ha reconegut a nivell d'Espanya. Hi havia projectes de Canàries, Sevilla, Guipúscoa i Terres de l'Ebre. I per a nosaltres és un orgull que entre 10.000 projectes que te ficaves de carn de gallina, de tot el que hi havia allí, d'espectacular que fa la gent, haguéssim sortit com a un projecte que té que continuar. Pues és un orgull. La beca concedeix 2.000 euros a Espai Aruna, que destinarà a impulsar nous productes de la seva línia. Bé, la beca en si va destinada a poder fer créixer, i avançar en el projecte en si. La idea és poder traure més productes de la línia i això, en investigar i en poder avançar i traure, pues, igual la línia infantil, que la tenim embastada però no l'han pogut traure encara per falta de mitjans, no? Un dels productes estrella de la línia és el sèrum facial d'arròs. Recentment ha obtingut el premi com a millor producte facial dels Organic Clean Awards, els estrella Michelin de la cosmètica. Ens desplacem ara, però, pocs quilòmetres per explicar-los que Sant Jaume d'Enveja ha estrenat una nova aplicació per connectar l'Ajuntament amb la ciutadania, les entitats i els comerços. Es tracta d'Agora, una aplicació mòbil gratuïta que esdevé un punt de trobada digital per a dinamitzar la vida del municipi i fomentar també la participació ciutadana, amb l'objectiu de generar accions reals que ajuden a avançar cap a un model més participatiu, compromès i sostenible. Agora és la primera xarxa per a pobles i ciutats que promou aquesta sostenibilitat a través de la participació ciutadana. Temps per la cultura. El Museu de Tortosa compleix el seu 10è aniversari. L'Ajuntament celebrarà aquesta efemèride amb diferents activitats i també amb l'adequació d'una nova sala dedicada als autors locals. El Museu de Tortosa comptarà amb una nova sala expositiva dedicada als autors locals de finals del segle XIX i principis del segle XX. Així, els pintors Francesc Gimeno, Antoni Casanova i l'escultor Agustí Querol tindran un espai propi a la ciutat. L'obra coincideix amb el 10è aniversari d'aquest equipament cultural. I el que hem fet ara, i han començat les obres i us les presentarem en breu, és l'ampliació d'este museu, que ens servirà per crear una nova sala dedicada als autors locals, referents de finals del segle XIX i primers del XX, com són Francesc Gimeno, Antoni Casanova Estorac i l'escultor Agustí Querol. Per tant, volem que
continuar a potenciar la cultura. Tenim aquest actiu tan important que és des del mateix edifici, que és l'antic escorxador, que hem anat rehabilitant i actuant al llarg d'aquests 10 anys fins al que suposa poder potenciar aquest museu ampliant-lo i donant-li també encara més rellevància als autors locals en aquest cas. El regidor de Cultura de Tortosa, Enric Roig, ha apuntat que el museu també ha complit la funció de ser un revulsiu per al nucli antic de la ciutat. No. La importància de la implantació del nou Museu de Tortosa fa 10 anys, sense dubte, ha estat un revulsiu per al nucli antic. A vegades separem el que és urbanisme, cultura o de patrimoni, i jo penso que està tot molt lligat, no? I ho hem pogut veure, no? En quan s'implanta fa 10 anys i constitueix una revolució al nucli antic, però és que després hem completat, no? L'espai de la catedral, la plaça de la catedral, Cota Zero, lligat a tot l'entorn, amb la nova plaça que recentment vam presentar, la d'Espineig o la d'Escorxador, sense dubte constitueix un entorn cultural patrimonial de primer ordre. Per commemorar el desè aniversari s'han programat un seguit d'activitats. Seran del 7 al 9 d'octubre, inclouran el festival a cel obert, jornades de portes obertes i visites guiades a la sala de la reserva, el concert El color de les canyes i la instal·lació sonora inclosa en el projecte Natura Viva, Música i Mímesi. També a Tortosa, nova actuació d'art urbà que s'ha dut a terme al barri de Sant Jaume de Remolins. L'artista rock Black Block ha posat en valor un total de 5 imatges històriques de la ciutat que fan referència a les 3 cultures que han coexistit, la jueva, cristiana i andalusina. Amb aquest projecte s'embelliran unes parets que havien sigut degradades pel pas del temps i, per tant, renovar aquest espai urbà. Rock Black Block, que ja havia col·laborat en altres ocasions amb l'Ajuntament, ha detallat la idea del projecte. És utilitzar l'art urbà no com un element merament decoratiu, sinó com una eina de divulgació de la memòria, explicar els episodis de la història allà on t'ha passat, fer-ho a l'espai públic i d'alguna manera doncs això, aprofitar, dignificar els espais i carregar-los de continguts. És a dir, no només fer una mera reproducció d'imatges, sinó que això siguin fils dels que estirar per arribar a conèixer més de tot el que aquests carrers han viscut al llarg de la història. Una exposició a l'Escola per l'Art i la Cultura de Tortosa mostra la tasca de recuperació de 2 escuts nobiliaris de l'època medieval. Es tracta de 2 peces de gran valor històric i patrimonial que s'ha recuperat gràcies a la unitat de conservació de la Diputació de Tarragona. La Diputació de Tarragona ha recuperat 2 pavesos del segle XIV pertanyents al fons patrimonial del Museu del Monestir de Poblet. Es tracta de 2 escuts funeraris nobiliaris amb representació heràldica que, pel seu cromatisme, podrien correspondre a la corona catalana-aragonesa i al Regne de Navarra. Aleshores, sembla ser que aquests escuts eren funeraris, per tant, haurien d'estar en les tombes reials o també decorant després la capella o els espais on estaven doncs, els personatges a qui representaven. I això era una pràctica habitual, o sigui, els pavès pot ser d'ús militar, pot ser d'ús funerari o decoratiu. Abans de la intervenció, els escuts es trobaven en molt mal estat de conservació. Cal dir-ho que els pavesos estaven en estat ruïnós. Quan els pavesos estaven penjats a Poblet i no es podien ni baixar, es van tindre que fixar en bastida per poder-los simplement treure de la paret. Aleshores, la fixació va ser un dels tractaments més costosos i de més temps que hi ha hagut, no? Fent-los, perquè era el principal problema. Són testimonis del passat, són obres que és un miracle que estiguin, perquè no n'hi ha. Us he dit aquests 3 exemples, però és que no n'hi ha enlloc. Per què? Doncs perquè, segurament perquè es destruïen, no? I perquè han passat molts anys i han passat moltes coses. Per mostrar els 2 pavesos restaurats i la tasca de recuperació de la Unitat de Conservació i Restauració de Béns Culturals de la Diputació, l'Escola per l'Art i la Cultura de Tortosa acull una exposició que es podrà visitar fins al 31 d'octubre. Sota el títol Temps de colors i emblemes a la corona d'Aragó, la mostra situa l'espectador en el context històric dels escuts i li ofereix un recorregut pels aspectes més tècnics. Una proposta didàctica, pedagògica i documental que comptarà també amb visites teatralitzades i una jornada d'estudi per a professionals i experts. L'Ajuntament de Deltebre ha iniciat les obres de recuperació del bar del Centre Esportiu del Delta. Aquest equipament es va clausurar al moment de tancament de la piscina exterior, fa més de 20 anys. El Centre Esportiu de Deltebre continua creixent.
Fa una setmana van començar les obres del bar Terrassa, que portava uns 20 anys tancat i ja s'han implementat plaques fotovoltaiques i s'han instal·lat banys turcs. El centre esportiu de Deltebre abarca uns 1.200 usuaris. Per aquest motiu, l'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, ha insistit en la rellevància d'aquest centre per a la ciutadania. Este seria un pas més per a consolidar el que és aquest punt de ciutat esportiva que diu el tinent d'alcaldia i que ens dona aquest enfortiment, aquest punt de rellançament, aquest punt de projecció des de l'activitat esportiva, des de l'activitat del benestar i la salut cap a la nostra conciutadania. El regidor de promoció esportiva, Robert Bertomeu, ha destacat l'ús de les piscines del centre. Actualment hi ha 200 infants al curs de natació i 70 es troben en llista d'espera. L'objectiu del consistori és que tots els xiquets i xiquetes es puguin inscriure. A hores d'ara, l'any passat van vindre al voltant de 140 xiquets i xiquetes que podien gaudir dels cursets de natació a la piscina coberta i ara aquest any n'hi tenim al voltant de 200. 200 en una llista d'espera de 70 que properament informarem per obrir noves línies i poder donar cobertura a tots aquests xiquets i xiquetes que també tenen dret a poder practicar i a aprendre a nedar, no? El preu d'adjudicació d'aquestes obres ha estat de 180.000 euros. Temps per l'actualitat esportiva. El Centre d'Esports Tortosa comptarà amb 6 equips federats aquesta temporada, encapçalats pel sènior masculí, que una campanya més militarà la segona catalana i estarà dirigit per Alejandro Castro, el qual també farà les funcions de director esportiu. El Centre d'Esports Tortosa va presentar el seu nou organigrama esportiu per a present temporada, en la que el club seguirà comptant en Alejandro Castro com a director esportiu. L'entitat comptarà en 6 equips federats. El sènior masculí de segona catalana, dirigit per Alejandro Castro, el juvenil masculí de primera catalana, que comptarà a la banqueta amb Georgina Teruel i Martín Catriel, el cadet masculí de primera catalana, que estarà dirigit per Gonzalo Castaño i Fran Teruel, i l'infantil masculí de primera catalana, que tindrà a la banqueta a David Fernández. D'altra banda, el juvenil femení de primera catalana estarà dirigit per Jaume Soler i l'infantil femení de segona catalana comptarà en Alexandra Alvesa com a entrenadora. Magí Marqués és el president del Centre d'Esports Tortosa. El motiu d'estar aquí simplement és presentar el nostre staff tècnic des del sènior masculí fins a la base. També corroborem el tema del treball amb els xiquets a les escoles. Hem de tenir molt present que hem superat ja la pandèmia. Per un club com el nostre era superimportant el poder connectar una altra vegada a les escoles. Com bé sabeu, és bàsic el nostre treball amb elles i d'aquí intentarem remuntar el vol des de l'escola d'en Vol Cucafera i de les dades extraescolars que fem conjuntament amb el Consell Esportiu del Baix Ebre. Sí, són els equips federats que tindrem enguany en competició, molt nombrosos en participants, des del sènior masculí a segona catalana, que per tercer any consecutiu competirà en aquesta categoria, el juvenil masculí, el cadet masculí i l'infantil masculí, que enguany van participar en les fases de Lliga Catalana i que malauradament no van poder assolir la fita, però que sí, jugaran a primera catalana. El nostre juvenil femení, que estarà a primera catalana també, i l'infantil femení, que recuperem enguany, el teníem la meitat de les jugadores estan al Perelló, les altres meitat tenen nostres, aquest conveni que tenim signat amb aquest club també referent de l'handbol femení al territori, i que enguany jugaran aquí a Tortosa. I aquest cap de setmana arriba la fase decisiva del desè torneig de l'Audi Padel Series al Centre Esportiu Joan i Montañés. Diumenge seran les finals de les 7 categories que competeixen. Les instal·lacions del Centre Esportiu Joan i Montañés de la Ràpita estan acollint durant tota la setmana el desè torneig del circuit Audi Padel Series 2022 amb la presència de 98 parelles, dividides en primera, segona, tercera i quarta masculina i en segona, tercera i quarta femenina. Este cap de setmana arribarà la fase decisiva de la cita amb la disputa de les finals de diumenge. Joni Montañés, gerent del centre, ens explica com anar la setmana i com es presenta el cap de setmana. Molt bé, la veritat és que ha sigut una bona setmana. De moment el temps ens ha acompanyat i bueno, s'han vist molt bons partits i la veritat és que estem supercontents perquè hi ha hagut molta afició, molt de públic, moltíssima gent que ha vingut a veure els partits a part dels participants i la veritat que molt contents. Esperem, la veritat, partits molt igualats a totes les categories, tant a primera, des de primera fins a quarta, ja que quan s'apropen les semis, les finals, hi ha molta rivalitat i tots els jugadors i totes les parelles volen,
volen guanyar tots els partits i classificar-se per les finals, o sigui, esperem una sèrie de partits i molt bons partits i molta afició, jo crec. Joni també anima els aficionats a que disfrutin dels partits. Jo faria una recomanació, una crida a tota la gent padelera de les Terres de l'Ebre, a que vingui el cap de setmana a gaudir de molts bons partits i que l'èxit del bon pàdel està garantitzat. Després del torneig de la Ràpita, l'Audi seguirà amb la disputa del torneig del Club Esportiu Amposta del 15 al 23 d'octubre. I la cinquena prova del Campionat de Catalunya de motos aquàtiques se celebrarà este dissabte a la platja de les Avellanes de l'Ampolla. Es compleixen així més de 15 anys de presència ininterrompuda d'aquesta competició. Este dissabte tindrà lloc a l'Ampolla la cinquena regata puntuable per al Campionat de Catalunya de motos aquàtiques 2022, sota l'organització de la Federació Catalana de Motonàutica i el suport del Patronat de Turisme de l'Ampolla, la Creu Roja i el Club Nàutic. Són més de 15 anys de presència ininterrompuda d'esta competició a l'Ampolla i per primer cop després de diverses temporades són tres les categories convocades, GP1, GP3 i F4. Totes elles només per a motos de conducció dempeus, si bé la classe F4 està reservada per a pilots sense palmarès. L'escenari de la cursa de l'Ampolla serà la cèntrica platja de les Avellanes, indret habitual d'esta competició. Els entrenaments començaran a les 11 del matí i seguidament es disputaran tres mànegues per categoria, totes elles puntuables. La regata podrà ser seguida gratuïtament des de la mateixa platja i des dels espigons del port de l'Ampolla. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment per conèixer quin temps farà este cap de setmana a les Terres de l'Ebre. Que sembla, Albert, que tindrem bons dies, però evidentment tu ens has de confirmar. Sí, efectivament, Sílvia, este cap de setmana tindrem un cap de setmana molt agradable i amb temperatures fins i tot caloroses, almenys de dia, perquè per la nit refrescarà. Però bé, comencem en diferents càmeres de la xarxa d'Eports Internet. Ja ara mateix, al migdia d'aquest divendres, núvols a l'interior de les Terres de l'Ebre, Terra Alta especialment, hi ha una mica de sequedat dels ports i, com veurem finalment a Riu Mar, el que hi ha també són alguns núvols al damunt de les muntanyes de la zona de Vandellòs i de Prades. Un dia que encara fa vent, encara tenim sellada dels ports, com comentava, i vent, ràfegues de vent que han arribat fins a 78 km per hora en algunes estacions, i unes temperatures que les màximes estan en 25 graus, per exemple, a Flix, 23 a Xarda i la Galera, 18,5 a Vilalba dels Arcs, quan les mínimes han estat entre 10 i 15 graus. Aquesta nit ha fet força fresca. La previsió per al cap de setmana, en principi el mapa de símbols, és prou avorrit, ambient assolellat, tant dissabte, com veurem a continuació diumenge. Dissabte les temperatures, tant les mínimes com les màximes, anirien amunt, especialment les màximes, arribarien a valors de fins i tot 30 graus. Vents que de matí bufarien de mestral, per la tarda girarien a sud-oest, de caràcter fluix en algun cop moderat i marejol. Per a la jornada de diumenge continuaria l'ambient ben agradable, el vent bufaria variable fluix al matí, per la tarda giraria al sud-oest de caràcter fluix en algun cop moderat i les temperatures que continuarien a l'alça. I l'abans de previsió per als pròxims dies ens indica un inici de setmana encara amb unes temperatures prou agradables, alguns núvols pel delta de l'Ebre i de cara a dimecres i la jornada de dijous podríem esperar algunes precipitacions. Però tot això, Sílvia, ho haurem d'anar confirmant. Ho confirmarem per tant la setmana que ve. Moltes gràcies, Albert. Fins dilluns. Bon cap de setmana. Nosaltres acabem en un breu resum del reportatge del nostre company David Benito a 21 Ràdio. Atenció al tema, quins límits posa la teva parella i tot també sobre la Isla de las Tentaciones, aquest programa que causa furor entre joves i no tan joves. Un reportatge sencer que el podran veure a les xarxes socials de 21 Ràdio. Nosaltres ens acomiadem aquí. Els desitgem un feliç cap de setmana. Tornem dilluns. Ho deixem, no? No li deixaries fer res? Ni una carícia, ni parlar amb una tia? Zero. Ni parlar? Jo a partir d'un petó. Un petó? Sí, o sigui, poden ballar, poden banyar-se al jacuzzi, la piscina... Per mi la falta de respecte començaria per al petó. Una carícia la pots fer un amic, però realment si entres allí d'amics tampoc és que ne tingues. Entonces, no sé, és una mica... no sé, depenent. Jo que en el moment que es donés un petó amb una altra persona o es fiqués al llit, als llocs, jo no sóc gelosa, aleshores als llocs em donen una mica igual.